El Museu d'Arqueologia de Catalunya, des de la seva seu d'Empúries i l'Ajuntament de l'Escala, treballen conjuntament en les excavacions al que és coneguda com l'Ermita de Santa Margarita. Actualment s'està actuant el que seria la capçalera del que es creu era una basílica paleocristiana, que hauria estat un punt rellevant tant a nivell religiós com civil entre els segles IV i VIII i que formava part del bisbat d'Empúries. A nivell del que podria ser un altar s'han trobat diverses tombes que s'han acabat d'excavar aquest dijous i que han aportat informació d'un dels personatges que hi havia enterrat, del qual hi ha el nom en una inscripció al costat, cosa que n'indicaria la rellevància. L'existència d'aquesta basílica ja s'havia previst com a resultat d'excavacions anteriors, quan es van trobar les restes d'un baptisteri, una tomba amb coberta de mosaic o una prospecció aèria que detectava diverses edificacions religioses al mateix entorn. Durant els propers dies s'analitzarà tot el material trobat, que es sumarà a la resta d'investigacions sobre aquest espai. Els resultats es presentaran a finals de mes.